Mireu. Cremant esglésies no es guanya la guerra, Cati. Ja ho sé, Joan. Jo tampoc no hi estic d'acord. El que et dic és que la República no és responsable d'aquests actes. Sí, pues. No han sabut controlar aquesta colla d'imbècils. Què fa tanta gent armada per aquí? El govern té por. No és por. La situació se'ls ha escapat de les mans, Joan. No es podien ni imaginar. Aleshores, que no estiguin en política. Per amenaça de tenir Madura. Fer política no solament exercir la força. Ah, no? Pregunta-ho a la dreta. Ells ho han entès. Per això manen sempre. Només fins que la gent entengui el valor real de la cultura, la justícia i la igualtat. Utopies, Cati. Davant la força de les armes no hi ha intel·lecte que valgui. No estic parlant d'intel·lectes, Joan. Estic dient que aquesta és una lluita de tots. Sí, quin remei. Però tu no hi podràs fer res, ni jo, ni cap idea. Només val la força. La Cati té raó, sí, sí, esclar. Sí, sí, la Cati sempre té raó. On us deixo? Aquí, en aquesta cantonada. Cati, em considero republicà i detesto el que representen els generals sublevats. Però aquest és un país ignorant i obscur, que només sap caminar bastonades. Ara canviarà, Joan. Ja ho veuràs. Tant de bo, Cati. Tant de bo. Vinga, noi. És que no veieu el que passa aquí fora. Uns trinxeraires estan cremant els diners del banc. Què? Quan no hi ha ordre, ni el més sagrat es respecta. Ai, no n'hi ha per tant. Fins que no fotin el camp, qualsevol surt de casa. Són bojos. És la disbauxa anarquista, senyores. Però que no respecten res, aquesta gent. Ni a la seva mare respecten aquests desgraciats. Sembla que això s'acaba. A veure si com a mínim es pot sortir al carrer. És que cremar una església, mira, tothom pot tenir les seves idees, però els diners... Qui no creu en els diners? Se n'ha anat. Missa est. Màrtirs, mossèn Pere. Vostès són màrtirs. No, doña Sixta, no. Víctimes i gràcies. Nosaltres no hem fet res per mereixer el martiri. En realitat, entre el clergat no abunda gaire la vocació de màrtir.
A vegades ni la vocació a seques. Simplement ens ha tocat. És una bogeria tan gran. En això té raó. És una bogeria. I políticament una estupidesa. Això anirà en contra de tots nosaltres. Tots hi sortirem perdent. En sap alguna cosa del rector de Betlem? No. No. I vostè, què pensa fer? Bé, de moment seguiré com ara. Això no pot durar. D'aquí uns dies tornarà la calma, ja ho veuran. Que Déu l'escolti. És un país ben curiós el nostre. Estic convençut que la majoria dels que ara cremen temples, persegueixen capellans i profanen relíquies, s'han casat per l'Església, han batejat els seus fills, han besat amb devoció els mans del rector i tenen un Sant Crist al capçal del llit. Sí, realment és un país ben curiós el nostre. Val més xocolata? Bé, sí, una mica, potser. Pilar! Mossèn, em podria confessar? Oh, Patrícia, Patrícia, per què s'ha de confessar? Vol més penitència que aquesta guerra? Pilar! On es deu haver ficat aquesta noia, ara? Pilar! Pilar, t'estic cridant! Què passa aquí? Nena, què tens? Què fas amb aquesta maleta? Me'n vaig d'aquesta casa. I no sóc cap nena, eh? Però què vol dir que te'n vas? Que no et tractem bé. Senyora, no sóc cap animal de companyia, eh? Jo sóc una persona, sap? I no necessito que una senyora em faci el favor de tractar-me bé. Nena, tu has begut, tu no saps el que et fas. Tinc coses més importants a fer que servir una colla de feixistes i missaires. Feixista, jo? Sí, i missaire. I ja n'hi ha prou d'aquest color, eh? És el teu xicot que et fa parlar així, oi? A mi no em mana el meu xicot. No sóc com vostè i les seves amigues, pobres, que no saben què fer sense els homes. Jo sóc lliure, sap? No vinguis amb discursos, nena. Per favor. I ara què faràs? Doncs lluita. I no em digui nena. Molt bé, Pilar. Com vulguis. Vés-te'n, si això et fa feliç, marxa i fes la teva revolució. Però passi el que passi, guanyi qui guanyi. Això no canviarà. Seguirà igual. Això ja ho veurem. Pobre Pilar. Va acabar casada amb un falangista gandul que li va fer 7 criatures i entre part i part la feia anar a fregar escales. Arriba, està, Art. Tingui, és per vostè. Oh. Oh, quines coses estan fent. Li agrada? Sí, m'agrada. Esclar que sí, és preciosa. Però no m'havies de comprar. Tu no ets rica, Marta. Això ho sé des del dia que vaig néixer. No ho seràs mai, si continues regalant bruses a les dones velles. Oh, vés a saber. Què has de ser? Massa bona per fer-te rica. El món és com és, filleta. I per moltes revolucions que es facin, sempre serà igual. Aquest món no el canvia ni Déu. Jo no vull canviar el món ni fer revolucions. Només vull passar-m'ho bé. Potser tens raó. Ser ric és una feinada. Ja hi vaig jo, Encarna! Em sembla que ha vingut més aviat que mai. Gonçal, és vostè? Benvolguda, Patrícia. Em sap tant de greu. L'Esteve encara no ha arribat. Si això em permet fer-li companyia una estona.
Me n'alegro del retard de l'Esteve. Puc passar? Dispensi, sóc tan ximpleta. Passi, passi, estava fent la plata. És un raconet preciós. Se n'encarrega vostè sola? Sí, des de sempre. És poqueta cosa, però em distreu. És magnífic. Em sembla que té el mal costum de menystenir les seves capacitats, Patricia. És que no estic acostumada a que valorin res meu. Ningú no ho ha fet mai. Ni l'Esteve. Oh, miri quin color. Ha aconseguit un lloc molt acollidor. Jo hi estic bé. Nota la brisa del mar. Sí, de vegades arriba, però no la nota ningú. Jo sí. Vostè és diferent. Fins i tot l'amoret somriu. Em sembla que ja ha arribat. Sí. Sentir-te tocar Chopin. Senyora, el nen hauria de berenar. Ja ho has sentit. Apa, menja-t'ho tot, eh? Des de petita que m'ha agradat compondre. Doncs fes-ho. Sempre hi ha alguna cosa més urgent a fer. El nen, la casa, en Joan, ara la guerra. Com es pot pensar en la música enmig d'una guerra? Sembla una obscenitat. Algun dia, quan tot això acabi, compondràs. Sí, ho fas molt bé. No diguis mentides. Va, toca tu. Milícia Popular! Obriu la porta! Va, deixeu-nos passar. Perdoneu, però hi deu haver un error. Nosaltres som fidels de la República. Nois, de pressa que avui hi ha feina. No voldria fer-me pesat, però és que no ho entenc. Jo no la passaré a Sant Jaume quan... Aparta't!
Us han denunciat perquè diuen que aquí s'hi diu missa. Missa? Missa és aquí? Però si jo no he entrat en una església des del dia que em van batejar, i encara per força. Si no els puc veure ni en pintura, els capellans, jo. Collons! Això és un santuari! L'hòstia! Aquí hi ha més verges que a Montserrat. Què, àvia? Vos també sou una menja capellans? No, senyor. Jo sóc una republicana creient i no me'n penso amagar. No ho toqueu, això. Calli! Almenys ella no té vergonya. T'he dit que no ho toquis. Així? Ara hauràs de resar un altre sant. En tens molts per triar. I vosaltres sou els que heu de defensar la república. Sou una colla de trinxeraires. Vol callar? Repapieja. És la gent com vosaltres el que justifica el feixisme. Per què no aneu a les trinxeres? És allí on fan falta les armes, no aquí. És fàcil matar capellans, oi? I tu? Deixa estar el missal. Àvia, esteu jugant amb foc. Quan es tracta amb dimonis, ja se sap. Collons amb l'àvia de Déu. Va, va, nois, anem. Anem. I amb tot això, què hem de fer? Pep, si haguéssim de requisar totes les imatges de la ciutat, no donaríem l'abast. Va, nois, anem. Ets una poca solta, ho sabies. I vosaltres vigileu, eh? Una missa més i us munto un Sant Cristo de collons. Entesos? No us preocupi, me n'encarregaré personalment. És més, demà al matí foto les imatges a mar, li juro. Misses, eh? Misses a casa! Esteu boges o què? Voleu que ens pelin a tots? Escolteu bé el que us dic. Si veig un altre capellà en aquesta casa, us denuncio jo mateix. Joan. Tu calla! A partir d'ara aquí no es passa ni el rosari. T'has tornat molt valent de cop i volta. Per què no et mostraves tan enèrgic demà de l'escamot? Per què no estic boig com vostè? Joan, ja n'hi ha prou. Munteta, no em fastigueixis més. A veure si posem ordre en aquest cony de casa. Aquest cony de casa, Joan, és casa meva. Recorda-ho. Ah, sí? I qui paga la llum? Serveix la llum, nena. I tu para de plorar, collons! Què mires? Res. És una habitació molt maca. Pensava si... Si és aquí on porto les meves conquestes masculines. No són tantes com et penses. És veritat que de vegades t'has de prendre un conyac per... Encara no em coneixes. M'agrada escandalitzar aquelles dones. Exagero una mica, saps? Tu no creus en el matrimoni, oi? Què t'agafa ara? No ho sé. Sóc especialista a fer preguntes inoportunes. No serveixo per aquest tipus de vida. I creus que jo sí? Segurament sí, si no, no t'haguessis casat. Segurament. Te n'empenedeixes? Penedir-me'n és una paraula massa forta. En Joan és un bon home i l'estimo. Però no en tinc prou
Tot és tan diferent de com ho havia imaginat. En Joan no li podré ensenyar mai de veritat qui sóc jo. I si pogués, tampoc em sortiria de fer-ho. No ho sé. Suposo que precisament aquesta és la manera que la nostra relació duri per sempre. No és una mica cínic tot això? I què me'n dius d'allò de ser un sol esprit i una sola carn? Cati, tu creus en l'amor? Ets més idealista que jo. Si alguna vegada t'enamores, m'ho diràs? Si alguna vegada m'enamoro, seràs la primera en saber-ho. Els homes giren al voltant de dues idees, com els animals giren al voltant d'una sínia. El sexe i l'amor. I el poder. El poder només ho vol a quatre xifres. Desperta, Esteve, el poder el vol tothom. Cadascú amb la seva especialitat desitja el poder. Tu, per exemple, aspires a guanyar la Rosa d'Or i ambiciones que et publiquin els sonets. El món està ple de petits francos. Deixeu-los tan francos, no se vol parlar de res més. Estem en guerra, recordes? A mi no m'interessa la guerra, és un tema infame. La gent del carrer està bé perquè són vulgars i necessiten temes vulgars, però nosaltres som poetes, Gonçalo. Ah, som homes, Esteve. No, som més que això. Som esperits cultes i sensibles. Creu-me, deixa que se'n batussin entre ells. Senyora, si gairebé no s'hi veu. Deixa, deixa! Han vingut la senyora Miralpeix i la senyoreta Cati. Baixa. No us esperava? Havíem quedat? Si és que no s'entenc el cap. És que ha vingut en Gonçal, l'amic de l'Esteve, i he d'estar per ells per si volen alguna cosa. Ah, passeu a la galeria. Fa bon dia avui. Ja vinc de seguida. Em sembla que aquest Gonçal la té ben trasbalsat. Ser poeta no és fer rimar quatre paraules. No és parlar diferent, no és vestir-se diferent. També és comprometre's. En què? En qui? Si tot és el mateix. Com prefereixes caure el foc o les brasses? Aquest és el divendres. En política no hi ha diferències, Gonçal. N'hi ha moltes. Espero que no tinguis ocasió de comprovar-ho. Molt bé, d'acord, no es pot ser neutral. Aleshores, què hi fas aquí? Només parlar? Per què no et mulles el cul en lloc de passar-te el dia enraonant i donant lliçons de moral? M'he fet voluntari. Surto d'aquí un parell de dies. Què dius? T'has tornat boig, Gonçal. Però no pots fer aquesta ximpleria. Dius que la covardia és un pecat, però també ho has de deixar-se matar. Però per què, Gonçal? Però per què? T'has tornat boig, Gonçal. Sempre m'he preguntat què hi fa una moreta en aquesta casa. Em sembla una paradoxa gairebé dramàtica. Potser li serveix d'esperança a la Patrícia. A la Patrícia no li queda un gram d'esperança. T'imagines que un dia obris la porta i es trobés en Gonçal en aquesta postura i tot despullaret? Ho diu, aquesta guerra, l'ho diu. Vinga. No sé com podeu riure amb el que està passant. Es tracta de fer el cor fort, Patrícia. Sí, però mentrestant els homes se'n van al front i les dones ens quedem aquí, soles, amb la por al cos. Tu tens l'Esteve. L'Esteve. Sí, esclar, l'Esteve. Patrícia, porta'ns un cafè. Ets aquí? Ja fa estona. He començat perquè no em trobo gaire bé. Ui, que tard. Perdona. I el Lluïset? Està dormint. Volia que li expliquessis un conte. Demà ho faré. La Càtia ha cedit la Torre de Valldoreig per convertir-la en casa de colònies pels nens refugiats. És fantàstica. Serveix-te. Ja deu ser fred.
Sí. Pensa cuidar-se'n personalment i m'ha dit si volia ajudar-la. Haurem d'arreglar una mica la distribució, però pot quedar preciosa. Pobres criatures. Almenys que puguin viure en condicions. Vols dir que no em fa un gramassa, aquesta noia? La Cati? Sí, la Cati. Sempre desbarra. Què vol ara? Fa 4 dies volia ser la noia més frívola de tot Barcelona. I ara què vol? Que la faci en general? Sembla que l'únic que li interessa és fer-se veure. No entenc com pots estar tan bé al seu costat. Abans no... Abans no la coneixia. Ningú de vosaltres la coneix. La Cati és una persona extraordinària, Joan. Està tan plena de vida i... és tan diferent de la resta. Potser tens raó. No tens massa gent interessant al teu voltant. Ai, no ho deia per tu, Joan. No, esclar, no. A mi m'estimes, oi? Judit, estic cansat i no tinc gana. Si no et fa res, me'n vaig al llit. Vinc de seguida. Jo també estic molt cansada. I demà he d'anar a Valldoreig. Han bombardejat Colera. Sí, ja ho sé. No apagues el llum? No. M'esperaré una estona. Judit. Què? M'he fet voluntari. Te'n vas aviat? Tenim uns dies d'instrucció i després marxem cap al front. Fas bé, Joan. Has fet molt bé. Estic orgullosa de tu. No, és una estupidesa. No servirà de res. Però suposo que és la meva obligació. Ni el que tu esperaves. Li queda molt bé. Digue-m'ho d'una vegada. Quant t'ha costat? Ai, deixi de parlar de diners. Nena, m'he passat tota la vida fent comptes i no me n'he sortit mai. Tothom tenia diners, menys jo. No ho entenc. He sigut sempre massa honrada. No es pot tenir diners si ets honrat. No dubtis. Ja veus qui fa els diners. I sempre ha estat igual, nena. Les formes han canviat. Però els diners sempre són pels mateixos, pels pocavergonyes. Tu saps què és l'estraperro? I tant. El meu avi s'hi dedicava, però el va agafar la Guàrdia Civil i mai no es va fer ric. Dona, és que fins i tot pels estraperlistes s'ha de tenir una posició. Què era ton avi? Pescador. Tenia una barqueta. Així ja m'explicaràs què havia d'aconseguir. Les coses s'han de fer a l'engròs, nena, amb en Claret. D'acord. Digue'ls que dijous tindrem una nova remesa. Engegui sense córrer.
Avui arriba més tard. Ah, pensa en una altra cosa. No puc. Això que fa està molt malament, mama. Si no ho fa ell, ho farà un altre. Però és immoral. Ai, nena. El teu marit sempre ha estat un trepa, ja ho hauries de saber. Però ell, la moral, ni li importa ni res que s'hi assembli. Ell vol diners, triomfar, s'ho ha proposat i ho acabarà aconseguint. I si l'agafen? Tots els diaris en van plens dels acaparadors i dels estraperlistes. Ah, ell fa negocis, Monteta. Per què no hi parles? Jo? Sí, pel cas que em faria. Si no escolta ningú, ell ja ho sap. A més, què vols que et digui? Ja que no has fet sort amb el teu marit, almenys tenir la caixa plena. Que les penes en Pafan de més van passar. Ai. Saps què? Em sembla que me n'aniré a dormir. Així no passaré tan fred. Au. Joan? Sí, dorm. On eres? Dorm, és tard. Aquí. I ta mare? A casa. Ella no sap que... Judit, he de parlar amb tu. Tens pressa? Anava a Valldoreig, però no et preocupis, vine. Sé que és horrible. Que no hauria de dir una cosa així, però... No l'estimo. Judit, no l'estimo. No m'agrada com a persona ni m'atrau com a home. Quan em fa l'amor, em sento tan lluny, tan buida, tan maltractada. Em vull morir, Judit. Vull anar amb l'Ignasi. Ell sí que l'estimava. Ho sé, m'ho va dir la Cati. Però ara l'odio. Va ser un covard. Suïcidar-se no és sempre una qüestió de covardia, Mundeta. Però em va deixar. Em va deixar sola. I què havia de fer jo? Potser no voleu oblidar massa de pressa. Les penes exigeixen el seu dol. I voler-les esborrar d'un dia per l'altre, a la llarga, fa més mal. Però el Joan semblava simpàtic i... jo estava sola. I tothom em deia que no em casaria mai. I les dones ens hem de casar, Judit. La Cati no s'ha casat. La Cati és molt valenta. I tu,
I per què no mires de ser-ho tu també? Això no s'aprèn. La valentia és una cosa que surt de dins i... jo a dins no hi tinc res. Només una pena molt gran i prou. Estic embarassada, Judit. No vull tenir un fill d'aquest home. No puc. Ежелиш ни в заду, даже жару. It was there that we gave out our manhood. So many other brave comrades fell. Hey, what happened? Come on, come on, come on. No us caséssiu pas, noietes, no us caséssiu pas. Val més fer cine, feu-me de cas. Cada vez que els papàs feu de cambrera de rentables, crieu un mico, crieu un gat, el cinc, el servim punyacs, prengueu els hàbits, els pecats, veneu bonons, veneu cabals, feu estriptis, al fons, deixes on feu la rambla en darrer cas. Però no us caséssiu pas, noietes, no us caséssiu pas, poseu-vos el millor vestit i aneu de gres, que cada nit canvieu de mans tres cops al mes. Dins d'un mitjó guardeu diners, als 70 anys us servirà qualque galant. El pretendent recalcitrant, deixeu-lo amb un pam, de nas vivint la vida. No et sembla que hi ha massa gent? Vols que sentim? Per què has vingut? Per què heu vingut de tants llocs? Aquesta guerra té una cosa especial. És una mica la guerra de tots. La guerra de sempre. Bons contra dolents. Sí. O llibertat contra dogmatisme. Idees contra armes. Poble contra exèrcit. El meu pare va morir en una d'aquestes guerres. Suposo que per això sóc aquí. Sempre m'he sentit molt a prop dels perdedors. Però jo espero que aquesta vegada no passi. Guanyarem. No tenim cap més alternativa. De tota manera, us en sortireu. És un bon país. Anda, jaleo, jaleo.
Salud, compañeros. Salud. Metge, casat i de Dublín. Ja ho veus, vulgar del tot. I fills? Sí, un fill. Un fill molt maco. Sovint penso que vaig ser un egoista. No tenia cap dret de deixar-los i venir aquí. Pateixen molt. M'escriuen i... t'agradarien. I si em parlessis una mica de tu? Em passo la vida parlant de mi. Estic cansada. No sóc metge, ni estic casada, ni tinc fills. Jo sí que sóc absolutament vulgar. Em sembla que m'enganyes. Jo no ho sé com ets, però qualsevol cosa menys vulgar. D'això n'estic segur. Demà torno al front. És una indirecta? Al contrari. Ets un home força estrany. No t'agraden les històries d'una nit? Aquesta història, no. Guillada, això és un matalàs nou i acabat de picar. Què vols, Sixte? Que doni una màrfega de fulls de panotxa? És pels refugiats? La Generalitat ho ha disposat així. Raó de més, perquè no donen els seus de matalassos? Mira que no ens bombardegin, això és el que havia de fer la Generalitat. Sempre ens toquen la sirena quan ja tenim els avions a sobre. Ets una derrotista, Sixte. No, només dic la veritat. Qui són ells per ordenar que donem roba i matalassos? I precisament a la gent de l'Eixample, ho manen com si fóssim rics nosaltres, mira. Ai, però de què et serveixen tantes novenes, digues, eh? Tu, riu. Però tot el pànic que estem passant és per culpa d'aquesta gentussa. Em sembla que t'equivoques, reina. Aquí els únics culpables són els militars que es van sublevar contra el govern legítim. O és que ja t'estàs passant de bàndol, eh? Està bé, està bé. El té es refreda. I el té no els pot faltar a la gent de l'Eixample. Escolta, Judit, últimament estàs molt desagradable, eh? Sí, la veritat, m'agradaves més quan no parlaves tant. Suposo que deu ser la influència de la Cati. La Cati és molt millor que totes nosaltres juntes. Pobres criatures. Sempre toca rebre els mateixos, ja se sap. Encara n'hi cabran un parell més, eh? És impossible, Cati. Cada dia venen més refugiats i això no dona per més. Si tinguéssim més lliteres. Cansada? Una mica desanimada. Però només una mica, no et preocupis. Saps alguna cosa del Joan? Li he d'escriure. Te'n passa alguna? Et veig una mica... No, no. No, per què? Bé, sí. Vaig conèixer un home. Ho feu! Tranquil·la, tranquil·la. No va passar res. No va passar res ni crec que passi. Segurament ens tornarem a veure. Però t'agradaria, no? I tant, si t'agradaria, si se't veu a la cara, Cati! Mira, ja he arribat al ranxo. Ho veus? Ja ens estem organitzant. La victòria és nostra. Després m'ho expliques, eh? Vinga, calla, calla. Com t'ho fas per tenir tanta energia? La República em dona força, camarada. Doncs jo dec ser monàrquica. Has canviat tant, Cati. No,
Sóc la mateixa de sempre. Aprofito la vida, em doni el que em doni, sigui el que sigui. Abans eren les festes, ara és la guerra. Tot és vida, Judit, tot. Doncs aprofitem-la. Cota 35, sector 7. Això és probablement l'únic de bo que tenen aquests moments. T'obliguen a viure al màxim i a donar de tu mateix un seguit de valors que fins i tot tu ignoraves que tenies. No m'havia sentit mai tan forta, tan segura i tan valenta com ara. No pateixis per mi, Joan, ni pel Lluïset tampoc. Tots dos som forts i ens en sortirem. Tots bé? Això diuen. I els teus? No tinc ningú jo, estic ben sol. Ho sento. A tots. A vegades és un avantatge, com ara, per exemple. Tu has de pensar en la dona, els fills. Tens fills? Un. Això acobardeix. En canvi, jo no m'haig de preocupar de res. No tinc res per perdre. Tret de la vida, és clar. I no tens por? Només que seguir viu. Haver de menjar cada dia pot ser molt complicat. Què et penses? Almenys aquí tinc el ratxo assegurat. Jo sí que tinc por. No per ells, eh? La meva dona és forta i segur que se'n sortirà. Tinc por per mi. Brester! Puntuals com una mala cosa, feixistes de merda. Nosaltres no tenim artilleria, però tenim Carinyena! Carinyena no guanyarem la guerra. Va passar millor el tràngol! Vila, que no li clavin un tren. Bé! Those bastards know how to shoot. Yep, right. Well, they damn well stay. Hey, camarades! Sigueu d'on sigueu, feu un trago! Per què no? Quan això s'acabi, convertiré la casa en una escola. Sistema Montessori, esclar. I tu ja pots anar preparant, perquè t'obligaré a fer-te concertista. Ja n'hi ha prou d'excuses. Estàs ben boja. T'ho dic de veritat. Després d'aquesta guerra, tot anirà molt millor, ja ho veuràs. Sobretot per nosaltres, les dones. El paper de la dona no s'arregla ni amb 100 guerres com aquesta, Cati. Què t'hi jugues? No en saps res del tio irlandès? No. I no és meu. Què més voldria jo? Acaben d'arribar de Madrid. Semblen pollets. Porten la por pintada als ulls. És esgarrifós. Per això hem de guanyar, Cati. Però abans hem de preparar la campanya del Com a Sol. I primer hem d'acabar la roba.